el setge de Barcelona i l'11 de setembre de 1714. Al juliol de 1713, davant la petició de rendició de Barcelona, feta per Felip V, la Junta dels Tres Braços de les Corts catalanes va decidir la resistència a ultrança. Al crit de lliures o morts, 6.000 combatents voluntaris de la milícia de l'anomenada Coronela, formada o organitzada a partir dels gremis d'artesans de la ciutat, i uns pocs centenars de soldats professionals resistiren davant un exèrcit castellà-francès d'uns 40.000 homes durant 14 mesos de setge. La resistència militar per part dels defensors de les muralles de Barcelona estava sota el comandament d'Antoni de Villarroel, un militar professional d'origen gallec, i el conseller en cap de la Generalitat, Rafel de Casanova, ferit en els decisius combats del dia 11 de setembre de 1714, quan els soldats del duc de Berwick aconseguiren obrir un forat a la muralla i entrar a la ciutat. L'11 de setembre de 1714, al matí, el combat cos a cos per la banda de la muralla del baluard de Sant Pere foren tan sagnants i la resistència dels defensors tan aferrissada que el mariscal duc de Berwick acceptà negociar una rendició amb la condició de respectar vides, honres i béns. Però aviat, la derrota va donar pas a la repressió o l'exili dels austracistes o partidaris de l'arxiduc Carles d'Àustria i a la desmoralització generalitzada de la població en un clima de derrota.